Jo em dic Irma, sóc de Barcelona, actualment treballo a Barcelona, però vaig estudiar Biologia aquí i després de fer doctorat me'n vaig anar a Itàlia, gairebé 7 anys, i vaig tornar. A mi m'agraden molt les plantes des de petita i m'agradava perquè em semblava molt fascinant com podia ser que les plantes sense moure's s'adaptessin al medi on viuen i també perquè tu pots treure un tros de planta i creixen un altre per poder aquest tros, cosa que amb els animals no passa. I també perquè no m'agrada treballar amb animals perquè em fa la sensació de que poden patir i les plantes no. Per això vaig decidir estudiar Biologia i dedicar-me exclusivament a les plantes. Doncs nosaltres treballem amb espècies que es diuen hortofrutícoles, com el meló, el tomàquet, el carbassó, i el que fem és intentar millorar-les, és a dir, obtenir plantes que siguin més resistents a fongs o a virus o que tinguin més bon gust. Això tradicionalment es fa mitjançant creuaments i nosaltres el que fem és decidir quins creuaments es fan tenint coneixements genètics d'aquestes plantes. Doncs d'aquí uns anys esperem tenir melons o cogombres, per exemple, que siguin més resistents a fongs i a virus, que és un problema molt gran en aquests cultius actualment, o per exemple tenir tomàquets que tinguin més bon gust, perquè avui en dia tothom es queixa d'aquests tomàquets, no tenen gust a res, i fa molts anys sí que tenien, i llavors intentarem recuperar aquest bon gust dels tomàquets. La part que m'agrada més és que com que treballem en contacte, en col·laboració amb una empresa de llavors, les nostres investigacions, si tenen èxit, seran ràpidament aplicades i llavors aquestes plantes que nosaltres millorem es podran aviat comprar en un període curt d'anys. La part que ens agrada menys és que les nostres investigacions són lentes perquè aquestes plantes triguen uns mesos a créixer, per tant, triguem uns mesos a saber si els nostres experiments han funcionat o no. Els avantatges en general de fer recerca jo crec que és que estem contínuament aprenent i també que tenim un ambient molt internacional i llavors coneixes la gent de tot el món. Les desavantatges són més a nivell laboral perquè nosaltres tenim projectes que duren pocs anys i sempre estem pendents de si tindrem un nou projecte per seguir treballant aquí o ens haurem de canviar de país o de feina, llavors això ens pot causar un cert estrès. Doncs a mi m'agrada molt fer activitats a l'aire lliure i m'agrada molt viatjar, però com que entre setmana o els caps de setmana no puc sempre viatjar, doncs el que faig més sovint és sortir a córrer. També moltes vegades surto a fer caminades per la muntanya i el que estic intentant últimament és fer curses a la muntanya.